En primer lloc, moltes de les mesures que reclama aquesta moció no es poden aplicar des de l'administració local, en el cas de l'enduriment de les sancions penals. En segon lloc, no hi ha un problema de convivència catarrats al voltant d'aquesta qüestió. Tal com m'assegura la moció, un text que dit siga de pas no és original, ja que, com m'ha dit Martí fa un moment, ja s'ha presentat en altres pobles com en Llíria, i que ni tan sols s'ha particularitzat per al cas de Catarratxa. Esta moció trata d'establir un marc d'inseguretat que no és real i que li va molt bé a l'extrema dreta, que sempre així el debat en allò que els interessa, la falsa sensació d'inseguretat. No caiguem, doncs, en aquest parany, ni ens facin caure la resta de grups, i això no és una que jo diga ara, això ho va dir l'alcalde de Madrid, José Martínez Almeida, aquesta mateixa setmana. Per últim, una qüestió lèxica. Ocupació en si no és ocupació en cap. La diferència entre una i altra resideix en el caràcter polític d'aquesta última acció, en què la presa d'un edifici abandonat no és només un fi, sinó un mitjà per denunciar públicament les dificultats d'accés a un habitatge. Parlem, doncs, amb propietat.